Hola! Comencem amb el segon vídeo de les explicacions a les respostes dels qüestionaris diaris que fem en Instagram. Bé, doncs començaré amb la primera pregunta, que és la de quin verb és un sinònim d'abillar-se? La resposta correcta és la C, arreglar-se, però arreglar-se en el sentit de mudar-se, posar-se tratges, és a dir, quan ens hem de vestir d'una manera més elegant per anar a algun esdeveniment més especial. La segona pregunta és la de els nostres productes són diferents dels que poden trobar-se actualment en el mercat. Bé, la resposta correcta és dels que. Per què és dels que? Perquè ací necessitem un fals relatiu. És a dir, ací usem de més els més que, perquè eixe els realment està substituint a els productes. L'oració sencera, sense substituir la paraula producte, seria: els nostres productes són diferents dels productes que poden trobar-se actualment en el mercat. És a dir, per no repetir productes, usem el fals relatiu. D'acord? La següent pregunta és: ha endevinat el número que ha sigut premiat en la subhasta. Subhasta amb H intercalada. És una paraula que és diferent del castellà, és a dir, porta una H intercalada però en castellà no la porta. Per tant, com a part de les grafies de l'ortografia, és una pregunta interessant. Heu de tindre-la en compte. Passem a la següent, que és: sé que el treball t'absorbís i sempre estàs aqueferat, d'acord? Aqueferat. Aqueferat significa que sempre tens molts quefers, d'acord? Sempre tens moltes tasques a fer, molta feina, perquè afanat és, doncs, això que diuen, afanat, és a dir, dona't pressa, que vas accelerat, i abrumat, doncs, és abrumat, que estàs superat per la situació, no? Molt bé. La següent és: sort que hem agafat un taxi, si no hauríem fet tard. Molt bé. Així la resposta correcta és la C, sort i si no separat. Pel que fa a la primera part, he de dir que seria correcte tant sort com encara sort. És a dir, la primera part de l'opció A seria correcta, el menys mal no mai, o sigui, això és un castellanisme total, però que la A no és correcta per la segona part, perquè el si no és una oració condicional, d'acord? Per tant, una oració condicional és sí separat no. Oració condicional en negació. El si no junt serveix per a afirmar alguna cosa que anteriorment s'ha negat, cosa que no és el cas. La següent, de grafies. En el jardí es poden contemplar espècies d'azucenes i àloes, és a dir, azucenes porta la doble S i la TZ, i àloes, o en singular àloe, és una paraula esdrúixola en valencià, no és plana, és esdrúixola. Següent pregunta. Pregunta de lèxic. Apaivagar significa calmar un estat d'agitació en algú o en alguna cosa. Bé? Apaivagar. Apaciguar no és correcte, seria un castellanisme, per tant, apaivagar, d'acord? Següent pregunta. L'una i l'altra han fet diferents projectes per a la beca. Així, com que tenim dues parts, mirem primer la primera. L'una i l'altra, és a dir, l'expressió una i altra sempre porta l'article davant del primer element i del segon, és a dir, davant d'una i davant d'altra. L'una i l'altra, l'un i l'altre en masculí, o els uns i els altres, les unes i les altres, d'acord? Sempre article davant dels dos elements. La B, no, una i altra, és incorrecte perquè li faltaria l'article, i tant una com l'altra, incorrecte també, perquè han de ser els dos elements amb el mateix format. Article, element, d'acord? La segona part, la de diferents. Diferent significa que no són iguals, que cadascun ha fet un projecte diferent, bé? Que tracta sobre un tema diferent.
Varis significa que hi ha varietat. Per exemple, quan dius vaig entrar a una tenda on hi havia objectes varis, d'acord? És a dir, objectes de molta varietat, doncs, per exemple, per a decorar, per a cuinar, per a el jardí, d'acord? Significa varietat. I diversos indica quantitat. Diversos és, tinc diversos amics que estan interessats en el viatge. És quantitat, bé, no confongueu. La següent. Els turistes, quan estaven a l'Atzucac, fugiren a correcuita, d'acord? Atzucac porta la TZ, d'acord? I a correcuita és una paraula composta que, com que no complís la regla del xeresa, que dic jo, d'acord? Doncs és una paraula que va unida, bé? No porta guionet. La següent pregunta és de lèxic. Què és un esgarip? Un esgarip és un crit estrident, d'acord? Sé que així pot confondre amb saliva que s'escup, però no. Un esgarip és un crit estrident. La següent va ser la professora mateixa la que avisà els pares. Molt bé. Així esta és interessant perquè el que en castellà sempre es diu fue la propia profesora la que llamó. Eixa pròpia professora, bé, en valencià la paraula pròpia l'hem d'usar si estem fent referència a que alguna cosa és propietat, d'acord? Si estem parlant de propietat sí que podem usar eixa expressió, però quan no, hem d'usar mateixa. I l'ordre sempre és substantiu, primer, i després l'adjectiu o el que siga, d'acord? Però sempre primer substantiu. Per això, l'opció C no és la correcta, perquè el substantiu és professora i ha d'anar com a primer element. Molt bé, la següent. L'estudi cinematogràfic ha produït un fotoreportatge de les Olimpíades de 1992. Bé, així és fotoreportatge tot junt, d'acord? Sense guionet, perquè foto és un prefix. Els prefixos no porten guionets, d'acord? A més, les paraules que comencen per R, per norma general, no dupliquen la R en el moment en què se'ls posa un prefix, excepte en alguns casos, però en este no ho és, d'acord? I després la paraula olimpíades o olimpíada és una paraula esdrúixola, també té una tonicitat diferent a la del castellà. Bé, passem ja a les tres últimes. La primera és, ha endolcit el cafè quan hi ha posat el sucre. Així, endolcir és doncs fer dolcet, d'acord? O alguna cosa. Seria correcte també dir ha endolcit o ha dulcificat. Dulcificat, amb la U. Ahí també seria correcte. Que passa que així amb la C doncs té la O i és incorrecte. Següent. N'hi ha que pensen que el destí està fora del nostre control. Per què és n'hi ha que pensen? Bé, sempre hem de pensar com seria l'oració sense el pronom feble, és a dir, què hi hauria escrit si no estiguera el pronom feble? Seria, hi ha persones que pensen que el destí està fora del nostre control. Què hi ha? Persones, complement directe indeterminat. Per això necessitem el pronom feble en. N'hi ha que pensen que el destí està fora del nostre control. D'acord? I l'última és de grafies i d'ortografia. El manà és un fluid gomós i dolç que s'empra com a purgant. És a dir, el manà, doble N i accent obert, és un fluid gomós. Manà, doncs, porta la doble N, d'acord? I fluid no porta dièresi perquè quan és l'adjectiu, és a dir, és un fluid, hem de fer el diftong, hem de pronunciar el diftong, la U i la I, tot seguit, fluid. Què passa? Que així ens podem confondre amb el participi del verb fluir, que és fluid. Ha fluït correctament. El participi sí que és fluid, acabat amb T i amb dièresi, perquè separem, però fluid
no portar dièresi perquè hem de pronunciar-ho tot junt. El femení seria fluida, d'acord? Molt bé, doncs espero que t'hagin ajudat totes aquestes preguntes a avançar una miqueta més amb el teu estudi de l'examen i ens veiem la setmana que ve amb més preguntes i un altre vídeo. Moltes gràcies! Adeu!